Des de la derrota del 1714, Catalunya ha estat espoliada com a territori conquerit i vençut. Amb el Tractat de Nova Planta es crea un impost anomenat cadastre que iniciava el maltractament fiscal que encara perdura. El cadastre es va imposar per obra del primer intendent José Patiño. Va ser un càstig producte de la derrota que multiplicava per 7,3 la fiscalitat directa dels catalans. La pressió fiscal es va traduir en nombroses ocultacions de béns i fraus, com el de traspassar fictíciament finques eclesiàstics per no haver de pagar. En un moment de desfeta econòmica i demogràfica, Catalunya va ser gravada amb 1 milió de pesos castellans i es va aplicar manu militari amb empresonaments, segrestos de béns i d'altres. Un cop acabada la guerra del francès, el panorama econòmic era desolador. Catalunya va recuperar la potestat d'encunyar moneda, però no va tenir cap especial incidència. L'any 1813, Catalunya tenia 1.200.000 habitants i era una gran potència industrial. La política centralista del general Espartero efectuà una reforma tributària per malmetre els productors catalans. Va obrir les portes als teixits britànics, competidors dels productes catalans. El sector cotoner era el més amenaçat i el novembre de 1842 els burgesos i obrers es van revoltar a Barcelona contra el regent. Espartero va bombardejar des de Montjuïc i va sufocar els túmuls. L'any 1899, els gremis de Barcelona van decidir donar de baixa els comerços per evitar pagar impostos. La peculiar vaga es va conèixer com a tancament de caixes. El ministre de Gràcia i Justícia, el català Manuel Duran, va dimitir arran del tancament de caixes i en tornant de Madrid va dir una frase premonitòria: «No ens entendrem mai». En el capítol d'inversions, el contrast era esfereïdor. A Madrid, només amb el canal de Lozoya, que proveïa d'aigua a la capital, es van invertir 100 milions de pessetes, més que totes les obres fetes a Catalunya al llarg del segle. L'any 1890, Catalunya aportava el 27% dels recursos, tot i no ser només el 10% de la població. L'espoli era de 4,6 milions de pessetes. A principi del segle XX, Catalunya era la fàbrica d'Espanya, però l'espoli seguia ben viu. L'Estat recaptava 250 milions de pessetes, dels quals només en tornava 19. Tot i amb això, la Mancomunitat de Catalunya va potenciar molts serveis i crear obres hidràuliques, ferrocarrils i d'altres. La Segona República no va comportar una immediata millora del finançament per la demora en els traspassos de competències. El règim franquista va instaurar l'autarquia. Es van traslladar a Madrid les seus socials d'empreses catalanes. La dictadura, que havia volgut que Catalunya s'especialitzés en la indústria textil, va haver de transigir en el desig de la Fiat d'instal·lar la factoria Seat a Barcelona. L'any 1951, el Consell de Ministres va aprovar una pujada dels preus dels bitllets de tramvia a Barcelona de 20 cèntims, mentre que a Madrid es mantenia el preu. Això va provocar un boicot contra els tramvies que van començar a anar buits. El 4 de març, quan el Barça jugava al seu estadi i van caure fortes pluges, ningú va agafar el tramvia. No va quedar més remei que restablir les tarifes anteriors. El governador civil i l'alcalde van dimitir. L'any 1956 teníem un dèficit fiscal de 4.372 milions de pessetes, només a la província de Barcelona. Amb l'arribada de la democràcia vàrem pensar que això s'esmenaria, però Adolfo Suárez es va encarregar d'implantar el Café para Todos, que ens ha dut a la situació actual amb un espoli fiscal de 16.000 milions d'euros. Ara la crisi ens ofega, però l'espoli continua i el poder de la Generalitat de generar ingressos o reduir despeses és tan limitat
que l'única solució és recuperar el que és nostre. Ara és el moment d'aturar-ho pel bé dels nostres fills, per la supervivència de Catalunya.